Llapis al centre. Tercera pregunta. Expliqueu la número 3. Amanda, ara no s'escriu. S'acaba el temps. Vale. Boca tancada, llapiceres. Vale. Boca tancada. Escrivim. Després de comentar, escrivim. On puc trobar l'aigua en estat sòlida, líquida i gasosa? I com és aquesta aigua? Si és salada o dolça. Vale. Continuem. L'altre equip, la sòlida. Estudiada, tío. El agua sólida trobar en el sol, en el iceberg, en el volcán. Molt bé. L'altre equip, la gasosa. Es troba en el aire que ens envolta. Llapiceres al centre. Vale? Pregunta número 4. Val? Agarrem les llapis. Boca tancada. Boca tancada. Tu el primer. Un, dos, tres. Equipo 1. Equipo 2.